fem aquesta invocació a l'Esperit Sant, a Déu, amb aquesta pregària que ens ha ajudat aquests dies. Senyor, preveniu els nostres cors i els nostres actes amb la vostra inspiració i continueu-los amb la vostra ajuda, a fi que totes les nostres obres tinguin en vos el seu principi y per vos arribin a la seva fi. Señor, que tu gracia inspire, sostenga y acompañe nuestras obras, para que nuestro trabajo comience en ti como en su fuente y tienda siempre a ti como a su fin. La darrera meditació dels texts espirituals acostuma a ser sempre una bonica meditació que eixampla el cor. Potser seria bo que aquesta meditació la recreéssiu el diumenge de resurrecció a casa vostra, no com us la dic jo, sinó des del vostre cor, perquè tota meditació, tot exercici, recordo una vegada més, ho he dit els 3 dies, és personal. El predicador et pot ajudar, et dona pistes, et pot donar una idea i tu després has d'assaborir el que t'ha fet bé i una mica com en una mina, quan un miner va a una mina i troba una veta, troba el mineral, doncs ha de deixar altres coses que no són mineral i continua gratant i traient el que li va bé amb ell. I a vegades es troba que està foradant la roca no per on ell havia pensat, sinó per un altre lloc, però si troba és el que realment ha de fer. Així també nosaltres, en aquesta meditació que Sant Ignasi li diu meditació per alcançar amor, que a més s'escau molt amb el títol d'aquests exercicis, que és justament la misericòrdia. Vam dir que la misericòrdia, que és la viga mestra, recordo aquella paraula tan bonica del papa Francesc, de l'Església, de la fe cristiana, de tot cristià, la viga, el pal mestre, és per nosaltres justament la caritat o l'amor. I a més també ens va bé parlar d'amor i caritat, perquè avui en dia és una paraula que està tan utilitzada fora de context i no amb el, diguéssim, sentit cristià de l'amor, que és el sentit més elevat que la persona humana ha pogut trobar, i és lògic, perquè si som creients i sabem que l'amor ve de Déu perquè Déu és amor, ningú com Déu nostre Senyor ens pot dir, definir o explicar què és l'amor. I tenim molts textos a la Bíblia que ho fan, entre ells aquell tan bonic que quasi sempre o moltes vegades sempre el dia dels matrimonis, la carta als Corintis que hem recordat. Doncs bé, avui tinc moltes coses a dir-vos, diré i arribaré on arribi. Avui, mireu, la meditació per alcançar amor, jo agafaria el fragment de la resurrecció, que és també d'un capvespre. És on Jesús exerceix de manera sublim l'amor, la misericòrdia, amb 2 deixebles que acaben de deixar l'Església, que estaven defraudats, que estaven desencoratjats, que estaven tristos, cosa que tampoc és molt difícil de trobar a casa nostra, malauradament. En el nostre ambient, per desgràcia, en trobem més d'aquests que no pas dels altres. Hi ha molts deixebles dels que diem d'Emaús, no? Doncs bé, escoltarem aquest capítol 24 i simplement repassarem com Nostre Senyor va exercint amb ells d'una forma meravellosa les obres de la misericòrdia. Després ho escoltarem del Sant Pare, després tindrem un temps de meditació i després us posaré els punts per demà, que seran punts que una mica intentin afinar la nostra misericòrdia als altres com la visc. Tenim una guia, el Sant Pare ens ha parlat i ens en parla també aquest any i també en aquesta carta, el rostre de la misericòrdia, de com hem de viure les obres de misericòrdia. No ho fa d'una forma molt detallada, sinó que va apuntant idees, però de fet també les obres de misericòrdia són com un arbre que quan creix com creix i té unes branques més grans i altres més petites, i a nosaltres també ens toca podar per no créixer de mala manera i també fomentar el creixement recte per on allà estem potser més fluixets, de misericòrdia. Lluc 24. El mateix dia
de la resurrecció, 2 deixebles s'encaminaven cap a un poblet 60 estadis lluny de Jerusalem, anomenat Emaús, i conversaven entre ells de tot el que havia passat. Anaven conversant. Primer s'allunyaven, i s'allunyaven de Jerusalem, que era on estava l'església naixent, i que ells van fer campana, com diem a vegades dels estudiants, no? En castellà diem novillos, és a dir, no van anar a classe, ni van anar a missa. I allà, el nostre Senyor aquell mateix dia ja s'apareixia al vespre, però com que no hi eren, no el van poder trobar. Però diu que anaven cap a aquest poblet que s'anomena Emaús, un lloc que se sap on estava, però de fet és una mica un camí cap a enlloc, un camino hacia ninguna parte, perquè avui en dia és un lloc que no està en el mapa i també això és important saber-ho, no? Emaús és una població que alguns han dit que és un lloc o un altre, però no se sap a ciència certa on és. I també és una mica dir que quan me'n vaig de l'església me'n vaig a on no sé on acabaré, perquè si estàs en el millor i vas cap al pitjor, és allò que veiem l'altre dia, aquella comparació, aquella historieta d'aquell que anava buscant un tresor, però que el tenia a casa pròpia i buscava fora el que mai acabaria de trobar. I conversaven entre ells de tot el que havia passat. Conversaven. I mentre conversaven i discutien, un problema també, quan converses no cal discutir, no cal discutir-se. I a vegades també, ahir ho parlàvem una miqueta, doncs hem pecat molt a nivell, parlo general, no? De conversar massa, discutir massa i potser oblidar que la nostra vida no s'arregla només en converses i discussions, sinó que s'arregla d'una altra manera, i ja veurem com. El mateix Jesús s'ajuntà a ells i caminava amb ells, però un poder secret els retenia els ulls perquè no els reconeguessin. Quan Jesús apareix, no és una aparició física com quan era viu, sinó que ell, el cos ressuscitat, no es dona immediatament a reconèixer fins que el Senyor ho vol fer. A qui vol fer-ho i de la manera que vol fer-ho. Són altres propietats diferents que coneixem només per la Bíblia, però que podem també entendre-les quan veiem totes i cada una de les aparicions de Jesús. I els digué: quina conversa és aquesta que teniu tot caminant? I s'aturaren amb un posat trist. L'abandó de l'Església produeix tristesa. I un abandó que no cal fer-lo d'una forma formal, és a dir, firmant un paper o document, sinó el fet d'abandonar l'Església sempre és una derrota per un cristià, per un que ha conegut realment a Crist. Si no l'has conegut, mira, però si l'has conegut de veritat, abandonar-lo és com aquell també un altre trist que era el deixeble, aquell que va rebutjar la trobada amb Jesús i la seva crida. Jesús no el condemnarà, però ell, la seva pròpia condemna, entre cometes, serà la tristesa. Quan Jesús li va convidar i ell se'n va anar perquè tenia molts diners i no va voler acceptar aquesta invitació, diu l'evangelista que se'n va anar trist. Un deixeble es deia Cleofas, de l'altre no sabem com es diu, per això pots suposar que ets tu mateix. Quan un deixeble no se'n parla qui és com el deixeble estimat de Sant Joan. És una forma de dir que tu t'hi pots posar, perquè segurament també aquesta paraula va molt per tu. Tu ets l'únic foraster a Jerusalem que no saps el que ha passat entre nosaltres aquests dies? Els digué: què? Li contestaren: el cas de Jesús de Natzaret, un profeta poderós en obres i en doctrina davant de Déu i de tot el poble. Com els grans sacerdots i els seus magistrats el van lliurar perquè fos condemnat a mort i el van crucificar. Nosaltres esperàvem que ell seria qui redimiria Israel, però, tot i això, ja és el tercer dia d'ençà que han passat aquests fets, nosaltres esperàvem. Què vol dir esperàvem? Vol dir que ara no esperen. Havien marxat, s'havien cansat d'esperar. Havien perdut l'esperança, havien perdut la fe. La crítica, dèiem ahir, parlar molt, voler-ho tot portar en la nostra, diguéssim, manera humana, a vegades massa humana de veure les coses, ens porta no a augmentar la fe, sinó certament a banalitzar o a esmicolar un misteri que se'ns escapa.
perquè nosaltres no el podem abarcar tot. Esperàvem que ell seria qui ens redimiria a Israel. És veritat que algunes dones ens han esperat, han anat de bon matí al sepulcre i no trobant el seu cos han tornat dient que fins havien tingut una visió d'àngels que els diuen que és viu. Llavors, alguns dels nostres han anat al sepulcre, ho han trobat tal com les dones havien dit, però ell no l'han vist. Ell els digué: necis i resoluts de cor per creure tot el que van anunciar els profetes. No calia, potser, que el Messies patís tot això i entrés així a la seva glòria? Necis i resoluts de cor, quina paraula. El problema està la nicietat, que a vegades també tenim nosaltres, perquè no podem entendre o volem entendre-ho tot d'una manera tan humana, dèiem abans, que realment no entenem res. I aquí Jesús els contradiu. No era necessari, potser, que el Messies patís tot això? No era necessari? No calia, potser, això? I és que a vegades també, davant del sofriment humà o el propi sofriment a què hem fet referència aquests dies, no era necessari que jo patís això que he patit? No em calia haver, experimentat la malaltia i com a conseqüència no em calia haver-me adonat que pels meus pecats jo ara puc potser tornar a ser una persona nova i millor? No em calia experimentar, és allò que diu el salmista, no? Em va estar bé patir, Senyor. Així vaig aprendre a conèixer els teus decrets. Me estuvo bien sufrir, Señor. Así aprendí a reconocer tus designios. Ho dic en català i castellà perquè aquest salm sempre, no sé, ens pot ajudar molt a la nostra vida, no? Me estuvo bien sufrir, Señor. Em va estar bé patir. A posteriori hem de dir-ho, certament, perquè el patiment no ens va bé a ningú. Però quan l'has experimentat, el patiment, veus la força que té per doblegar fins i tot les coses més difícils de la meva vida que jo pensava que eren com un ferro que no es podria mai ni tan sols doblegar. La meva voluntat, els meus defectes, els meus vicis, tendències, formes de ser. I començant per Moisès i els profetes, els va interpretar el que es referia a ell en totes les escriptures. O sigui, els va donar una classe de, diguéssim, paraula de Déu. O, més que de classe de paraula, d'interpretació de la paraula, que diem en els més moderns, hermenèutica, una paraula una mica lletja, hermenèutica, és a dir, interpretació de la paraula. Com hem d'interpretar tot el que a l'Escriptura implícitament parlava d'ell? També nosaltres necessitem que ens rellegeixin el que coneixem. Hem sentit moltes vegades la paraula de Déu. Vosaltres, jo mateix, quants cicles litúrgics hem viscut, no? Quantes vegades hem agafat el missal, hem agafat un llibre, un catecisme, un llibre formatiu, però si m'he quedat amb el llibre únicament com qui, aprèn un fet però que no li toca en el propi cor, queda com una realitat que bé, però no ens fem càrrec de que sigui adreçada a mi personalment. I en canvi, tot això, el Senyor sí que ho veia referit a ell. La paraula de Déu és història de salvació, però és la teva història de salvació. També et faig i em faig a mi mateix allò que diem ahir. Agafem la paraula de Déu no tant com un, llibre a interpretar. Això és el que fan els teòlegs, els estudiosos, està bé que ho facin, també hi ha algú que ho ha de fer, però com a fidel cristià, la paraula de Déu ha de ser, com dèiem l'altre dia, també ho hem dit 3 cops, la llàntia per les meves passes, la llàntia pel meu camí, la llàntia que il·lumina els barrancs tenebrosos per on he de passar. Al costat de mi va sempre el bon pastor que m'asserena i em conforta. Però aquesta llinterna és justament la paraula de Déu. I allà ho tenim tot, tot, tot. A la paraula de Déu tenim consol, tenim també un enfortiment de la nostra voluntat, tenim tot surt de la paraula de Déu. I no hi ha res de la nostra vida que no pugui sortir d'allà. Primera part de l'Eucaristia, ho fem sempre,
l'escolta de la paraula. Per tant, remarquem això. Quan escoltem la paraula de Déu, fem com la Mare de Déu, la Verge Maria. Ella retenia tot en el seu cor, ho meditava. Nosaltres sovint ens pot passar el contrari. Oblidem de seguida el que hem escoltat. Si ens preguntessin de què parlava la primera lectura avui? I el Salm? Què deia? O potser estava jo pensant que aquesta nit he de fer això, que demà, que si hi ha caravana, que si agafaré el cotxe, que si... No ho sé, però la imaginació no sempre ens ajuda amb això, no? Per tant, val la pena fer com deia que ens recomanava Sant Ignasi, que era justament aliar-se a la imaginació per considerar, quan escolti la paraula, com si presente me hallase. És a dir, com si jo fos al bell mig d'aquella situació que la paraula em descriu, no? Avui estàvem veient el Sant Sopar. Si no has tingut mai l'ocasió de poder anar a la sala del Sant Sopar a Jerusalem, almenys imagina't una sala, en aquella sala una taula a la forma jueva, una Pasqua jueva, tantes boniques, diguéssim, bonics sants sopars que hem pogut veure a la pintura, i tu, com un comensal més, escoltant aquelles paraules, veient aquells gestos, com Judes, Pere, Joan, van a poc perfilant aquest drama del lliurament de Jesús per mi, no? Como si presente me hallase, diu Sant Ignasi. Mentrestant arribaven al poblet on anaven i ell va fer veure com si seguís més enllà. Va fer com un gest perquè el cridessin i li van dir, com que eren bons, encara que estaven una mica fluixets. Ell havia fet tot, però de forma prudent. Només havia tingut una paraula una mica més pujadeta de to, necis i irresoluts, però tot l'altre era d'una forma molt familiar, molt aparentment fortuïta, però carregada de providència, d'afecte. I anava explicant, aunque no t'interessa, no t'explica res d'això. És que ni et fa cas. I ell, en canvi, escoltava, intervenia, puntualitzava, els ajudava, els confortava. No són això les obres de misericòrdia? Ensenyar el qui no sap, corregir el qui erra, donar consol al que està trist, eixugar les llàgrimes del que està passant-ho malament. Sí, les espirituals. Però es queda amb ells. I quan va entrar, va seure a taula, prengué el pa, potser l'havia portat ell mateix també com a pelegrí, i digué la benedicció, el partí i el se'l donà. I se'ls obrien els ulls perquè el van reconèixer, no? I a partir d'aquí el Senyor desapareix. O sigui, que exercirà amb ells les obres espirituals, però també les corporals, d'ajudar-los en el seu descans, que finalment no es podrà dur a terme, i en la seva alimentació, que potser també no van ni menjar, perquè segurament sortirien ràpidament, com aquí diu la Bíblia, l'Evangeli, que van tornar ràpidament a Jerusalem, tot i que era molt tard, i per aquelles hores de la nit no era prudent sortir, perquè els camins estaven infestats de bandolers i no hi havia cap seguretat de poder arribar al terme, i malgrat tot van arribar i es van trobar amb la comunitat i es van reintegrar a la comunitat. I un d'ells, Cleofas, és un sant de l'Església, i l'altre segurament també ho era, però l'altre, el seu nom no se'ns ha revelat. Per tradició el podem conèixer com el deixeble, diguéssim així, misteriós, però el nom no el coneixem certament. I diu, comentaven i els contaren això que els havia passat pel camí i com l'havien reconegut en la fracció del pa, com l'havien reconegut en acte de misericòrdia, com l'havien reconegut el Senyor quan realment repetia aquell gest de misericòrdia que era multiplicar, beneir, partir el pa, i també finalment l'acte suprem de la misericòrdia, donar-se ell mateix, no? Doncs bé, únicament us diria, prenguem el que ens diu el papa Francesc. El papa Francesc, hi ha uns punts que ens parlen justament de les obres de misericòrdia. Recordem que quin és l'antídot per sortir de molts dels nostres mals, a vegades les nostres depres espirituals, moments d'ensorrament, de solitud, de
les nostres cabòries, justament trobem en la misericòrdia, en la bondat, el remei al que fem. Moltes vegades hi ha gent que diu: jo estava en temps lliure, no sé què, però vaig començar a ajudar com a voluntari, com a membre de Càritas, com a membre d'una fraternitat, etc. I em vaig adonar que gran part dels problemes que jo tenia es van esvair completament, se'n van anar completament. Això també em passa a mi, ens passa a tots. En la mesura que nosaltres sortim del tancament, a la mesura que nosaltres ens brindem, jo ho veig a la parròquia meva també, a parròquia, parròquia que hi ha moltes persones que també, com aquí suposo, ajuden. I com més la persona s'implica per ajudar, però atenció, sense descuidar la part espiritual, perquè si no un es crema. És que és un equilibri. Si tu vols fer molt bé tota la part material, però ens oblidem de nodrir-nos espiritualment i trobar el sentit de tot, a la llarga perdem. Per què? Perquè al no donar-li una interpretació adequada, al final ens cremem i ho deixem tot. I a vegades fins i tot una mica enfadats. I això no és el que ens ha de passar. Per això l'antídot és aquesta doble vessant, la vessant material, corporal, però unida a l'espiritual. Cadascú tenim també uns dons a la vida. Evidentment, potser no tots podem fer el 100% en totes les 14 obres de misericòrdia, però segurament al llarg de la vida, tant de bo que te n'adonis quina és la teva facilitat més gran, sense descuidar totes, però sí potser intensificant més en una línia concreta. I aquí el Senyor li dona més el carisma de l'explicació, de poder ensenyar a qui no sap, de poder donar un bon consell, de poder... I millor sap donar bons consells, però després, a l'hora de fer una cosa pràctica, li costa molt. Perquè s'atabala, perquè potser el Senyor no et demana que ho facis això, almenys amb tanta assiduïtat. Com que l'Església és un cos, i en un cos cadascú fa una feina prevalentment, tot i que tots hem de fer la mateixa també, com alimentar, etc. Però hi ha coses que cada element del cos ho fa d'una forma més eminent. També nosaltres hem de saber trobar a la nostra vocació què és allò que el Senyor ens dona. I això com ho descobreixes? Doncs mirant les teves aptituds, la teva facilitat, també el teu interès i, evidentment, posant-ho al servei de la comunitat. Quan ho poses al servei dels altres, la teva vida també i el teu temps rendeixen més, condeixen més i pots fer-ho també amb més prontitud, amb més alegria, amb més espontaneïtat. I aquí què ens diu el Papa? Diu, mira, el meu viu desig és que el poble cristià reflexioni, això estem fent ara, sobre, i durant el jubileu, les obres de misericòrdia, corporals i espirituals. Per tant, està bé que seguim aquest dictat del Papa. Serà una manera de despertar, dèiem abans, si no ens adonem amb facilitat a la nostra vida les coses més grans, els propòsits més nobles, les fites més importants de la vida, les perdem per falta d'intensitat, perquè ens hem endormiscat, perquè potser estem amb un cor embotat, els sentits embotats, com ens diu també quan comencem l'Advent, la paraula de Déu, no? I realment a la nostra vida hem de fer el que fem. Age quod agis, fes el que has de fer. Despertar la nostra consciència, moltes vegades ensopida, endormiscada, amodorrada, davant del drama de la pobresa i per entrar encara més en el cor de l'Evangeli. Dèiem ahir que era la viga, el cor, paraules fortes, vull dir, la misericòrdia, viga de l'Evangeli, cor de l'Evangeli, viga mestra de l'Església, on els pobres són els privilegiats de la misericòrdia divina. La pobresa no se'ns parla en un sentit privatiu econòmic, també, però no només. La predicació de Jesús ens presenta aquestes obres de misericòrdia perquè puguem adonar-nos de si vivim o no com a deixebles seus. Redescobrim les obres de misericòrdia corporals, donar menjar al famolenc, beure a l'assedegat, vestir el despullat, acollir el foraster, assistir als malalts, visitar els presos, enterrar els morts.
I no oblidem les de misericòrdia espirituals, donar consell a qui ho ha de menester, ensenyar a qui no en sap, corregir a qui va errat, consolar el trist, perdonar les injúries, suportar amb paciència les persones que ens molesten i pregar a Déu pels vius i pels difunts. Diu, no ens podem escapar de les paraules del Senyor, perquè en base a elles serem jutjats. És a dir, aquestes paraules no és un bon consell o una acció, diguéssim així, doncs per treure nota. No, no, és per arribar a l'aprovat. Quan el Senyor ens examini el darrer dia, aquest serà l'examen. Has donat de menjar, has donat de beure, Ara, clar, evidentment, ho hem d'entendre en un sentit ample, perquè potser avui no cal que estiguis amb un got d'aigua a la porta de casa perquè ningú te'n demanarà. Tothom porta la seva ampolleta, fins i tot a l'església a vegades la ve gent, jo també aquí no, però a la parròquia, com que els meus feliços són tan bons, em van tenir que operar de la gola i quan acabo de parlar, si m'allargo una mica em porten un got d'aigua, perquè em va dir el metge que m'havia d'hidratar. Doncs bé, és una broma, no? Però sí que nosaltres, pregunto, ens hem preocupat d'ajudar? I diu aquí, donar de menjar al famolenc, beure l'assedegat, acollir a l'estranger, vestir el despullat. Hem dedicat temps per acompanyar el malalt o qui era a la presó? Bé, potser no podem fer totes i cadascuna d'aquestes coses. Per exemple, un infant avui no pot anar a la presó, com no sigui visitar un parent molt proper, però sí que nosaltres, potser alguna vegada a la vida podem cooperar, la pastoral penitenciària, potser ben assessorats abans, és clar, però també podem tots visitar algun malalt. Mireu, en un barri com aquest, jo recordo quan estava a la parròquia de la Mare dels Àngels, era un barri que molta gent havia marxat a viure, no sé si aquí passa igual, però molta oficina, però també hi viuen persones grans. Potser aquí no hi ha tants joves, tot i que venen a estudiar als col·legis i venen aquí i passen pels carrers, però una feina de caritat que ningú et pot privar i que pot fer molt de bé és això, acompanyar persones que estan pitjor. Els que estem aquí com a mínim hem tingut la possibilitat que Déu ens doni una mínima salut per arribar a l'església, no? No sé si heu vingut caminant o en taxi o en autobús, no crec, però si podem fer això també podem dedicar-hi un temps, no ho sé, a aquell que està malalt. Igualment, se'ns preguntarà si hem ajudat a sortir del dubte que fa caure en la por i a vegades és font de solitud, si hem estat capaços de vèncer la ignorància en què viuen milions de persones, o el qui tens al costat, infants privats d'ajuda, etc. Si hem estat capaços de ser a prop de qui estava sol i afligit. Aquí ja no és un tema d'estar sol a nivell com una persona gran, simplement, sinó també en el teu ambient, a la família, potser hi ha persones que viuen més soles, perquè ningú se n'ocupa, perquè són una mica pesadetes, perquè tenen un tracte que és una mica escarpet també, tots som una mica punxeguts i no som sempre amables. I quan van passant els anys a vegades ens passa més. Doncs jo sé estar per damunt d'aquestes consideracions tan humanes, però a vegades tan poc sobrenaturals, per acompanyar a qui em necessita. Hem perdonat a qui ens va ofendre i rebutjat qualsevol forma de rancor, violència, etc. Perdonar a qui m'ha ofès. A qui considero que m'ha ofès, perquè potser ni ho ha intentat. I tot això està en la meva imaginació. És que em va dir allò... Però què t'ha dit? Bé, però, home, és que això depèn de com t'ho digués. Les coses depenen molt del moment, de com estava l'altra persona, de si... I potser ell no li va donar cap importància i tu has fet d'això un cas de guerra. Quantes coses, a vegades, quants castells muntem sobre una paraula o fins i tot, encara que sigui maldita i estigui en un moment difícil, no pot el teu germà, pare, mare, qui sigui, equivocar-se un dia i no emprar la paraula adequada i tu perdonar-lo? Ahir parlàvem que si no perdonem, aquí no surten els comptes, no? Els de la misericòrdia parlo. Si hem tingut paciència seguint l'exemple de Déu, que és tan pacient amb nosaltres, la primera categoria o la primera qualitat de l'amor, diu Sant Pau, el que estima és pacient. La paciència és la característica de Déu.
ha tingut una paciència infinita en esperar que arribessin els homes, mils de milions d'anys, i després hem arribat i com ens portem amb ell. I malgrat tot, de dilubis només n'hi ha hagut un diluvi, i el Senyor diu que es va arrepentir i no en voldrà fer cap més. Però realment, si mirem la faç de la terra i de la meva terra personal, quantes ocasions el Senyor ha, diguéssim, sembrat en mi i què li estic tornant com a fruit de la meva pròpia vida, i malgrat tot em manté en l'existència, malgrat tot espera en mi, confia en mi. Finalment, si hem encomanat al Senyor en la pregària als nostres germans i germanes, vius i difunts, les seves intencions, necessitats. En cada un d'aquests més petits es present Crist mateix. I bé, doncs continuar parlant, no? I ens diu aquella frase de Sant Joan de la Creu: en el atardecer de la vida te juzgarán en el amor. És a dir, ell no sap si ho deia en aquest sentit, però ens ha quedat molt com una paraula de final de vida, final d'etapa aquí a la Terra. Però també és veritat. I en l'atardecer també podem fer un examen de consciència com hem estimat. A vegades diem, bé, no he fet això, no he fet allò, no he fet allò, però és que la vida cristiana no només consisteix, ho sabeu molt bé, en el que no hem fet. Això, fins aquí, està bé, però un mort tampoc mata, no roba, no... És a dir, ens hem de diferenciar d'un mort. Un viu estima, un viu construeix, un viu ha de posar pau, un viu ha de... Hem de fer... No ens definim pel que no fem, sinó que ens hem de definir pel que fem. Està molt bé que no fem coses dolentes, però amb això només no aconseguiríem res. Hem de fer, a més, coses bones. Això és justament allò que diu el Papa més avall. Diu, quan ens parla dels diners, diu, una vegada més, allò que va dir: no he visto nunca que un féretro en un cortejo fúnebre vaya seguido d'un camión de mudanzas. És a dir, a la vida, la motxilla que hem de portar és la de bones obres. Aquesta sí que passa la frontera de Déu perquè és immaterial i no pesa, però en canvi el camió de mudances, ni un cèntim, res, no pot passar, ni un rellotge, ni tan sols bé, el puc portar a la tomba i allà quedarà amb mi, no? Un rosari, però és que ni el rosari em puc emportar, ni un objecte de devoció, perquè per la vida eterna ja no em caldrà, allà tindré la Mare de Déu, allà no em caldrà més que estimar, i continuar estimant si és que aquí ho he encetat. Ens diu: l'any sant comporta la riquesa de la missió de Jesús, que ressonen les paraules del profeta, portar una paraula, un gest de consol, anunciar l'alliberament als qui estan presoners de les noves esclavituds. Noves esclavituds. Per tant, si una persona és un nou esclau, i quantes hi ha d'aquestes que tenim a les nostres famílies, no? Que potser nosaltres com a cristians més vells, no dic en edat, però sí potser en conviccions, ho dic una mica per perfil que podem tenir, potser aquí hi ha algú que s'acaba de convertir, però podem tenir el risc de ser una miqueta, a més de pecadors, que ho som tots, i fills petits de la paràbola, també fills grans de la paràbola, que no entenem que un germà nostre doncs, hagi sortit per peteneres, no? I faci això, o que el meu fill doncs, ara tingui aquesta vida, que jo mai hauria acceptat, ni acceptaré. Jo, doncs bé, encara que no acceptis el concepte, perquè no l'hem d'acceptar quant a concepte, la persona sí, i ell és el teu fill, és el teu germà, és el teu veí, i per tant, tu com a cristià has de fer com Jesús. No jutgeu, ens diu ell, i no sereu jutjats. Tu visques com un sant, però la santedat de l'altre no depèn més que de Déu, d'ell, i també en el que tu puguis influir amb la teva bondat i la teva pregària. Però certament, si li neguem la salutació o doncs, arruguem el nas, tampoc no aconseguirem més que el contrari, no? Fer-li mal i allunyar-lo. I diran, aquest cristià en té molt poc de cristià perquè no sap estimar. És la paraula que també nosaltres hem de viure contínuament. Millor que ens critiquin per anar com Jesús. Justament el criticaven per això. Aquest home menja amb les prostitutes i amb els pecadors, amb els publicans. I Jesús
va dir, home, és que aquí els que necessiten el metge són sobretot els que estan malalts, els que són o es consideren que són perfectes, aquests no els hi fa falta cap metge. Això ho dèiem molt en broma, però també en sèrio, perquè ho poguessin entendre. Doncs bé, podíem parlar de moltes més coses, però volia acabar amb aquest escrit, que ni que sigui molt ràpidament, us presento també, que més que escrit va ser la conferència que el Sant Pare va donar. En aquest àmbit de meditació per alcanzar amor però pràctic, amor però concret, no un amor com aquellò de posar un corazoncito de color vermell i una fletxeta romàntica. Això no és amor. L'amor és estimem no de paraules i de boca, sinó en obres i en veritat. Per això el Sant Pare ens fa aterrar en formes d'estimar, que són les obres de misericòrdia. Doncs bé, també per arribar aquí ens toca passar per la forma com Déu ens regala la seva misericòrdia, que és la confessió sacramental. I té unes paraules molt boniques, si teniu internet ho podeu trobar molt fàcilment. Encuentro con los misioneros de la misericordia, discurso del Papa Francisco. Està a la web del Vaticà. I ho vaig comprimir i m'ha capigut en un full per dues cares. I està fet en un estil molt col·loquial, és a dir, no ens diu, no parla com en un catecisme, no, està fet en un format àgil i està traduït a molts idiomes i m'he baixat la versió que hi havia en castellà, que era la més propera a nosaltres. I ens parla de, doncs no entraré perquè si no és que ja empalmarem un altre cop amb les completes, simplement dir-vos, és un text que us recomano molt que us el descarregueu. Si no teniu internet, teniu nets o germans o nebots, i li diu, busca'm el discurs del papa als missioners de la misericòrdia. I ells ho descarreguen. Si no, també jo això ho deixaré aquí a la senyora que està a la porta, que és molt amable, i a ella li podeu donar que us ho deixi fer una còpia o el que sigui. Si voleu, tampoc no és tan important. Però va molt bé per una raó, perquè a vegades quan vas a confessar-te penses, què pensarà de mi aquest? He dit tantes vegades el mateix, estarà cansat. El capellà, aquí ens donen les normes que hem de tenir, que és el que vosaltres i nosaltres com a penitents, perquè jo també m'he de confessar, he de pressuposar que el capellà tindrà en mi actitud de pare, de font de misericòrdia, actitud de, superar allò que és la vergonya del penitent. També, diu el papa, saber, fins i tot, no fer preguntes impertinents. No tingueu por, el capellà no us farà preguntes impertinents. Allò de veure que... No. Més aviat, diu, farà com el pare del fill pròdig. Quan vegi que ja comenceu i us coneix una mica i coneix l'ànima de la persona, en general, no cal que continuïs, ja t'entenc perfectament. Alguna cosa més? Perquè tampoc no fa falta donar el vídeo del que he fet. És manifestar l'arrepentiment pel pecat que he comès i sobretot manifestar també el meu desig de reparar en la mesura que estigui a la meva mà el mal que he comès. Germans i germanes, doncs espero que aquests dies podeu continuar aprofundint en la profunditat, en la immensitat d'aquest amor de Nostre Senyor Jesucrist, que no és simplement una imatge ni un simple bon model per la humanitat, sinó que és aquell que és vivent, que viu sempre i per sempre, que ha volgut encarnar-se de Maria Santíssima, la mare del qual aquí venerem en l'advocació de la Immaculada Concepció, i que sobretot és sempre al nostre costat, que intercedeix per nosaltres amb el Pare, però que resta amb nosaltres. També ens parla el Papa d'aquestes 24 hores amb nosaltres, no? Com aquelles 24 hores dels circuits de Fórmula 1 i tot això, no, 24 hores però amb Crist, tot el dia amb Crist. Ho coneixeu prou. I sobretot saber que Déu sempre està amb tu 24 hores de 24 hores de 365 dies a l'any. I per tant també, avui que és un dia, un temps que ens costa molt, mirem de mantenir aquesta companyia. Tenim, mira, per exemple, per Ràdio Maria, es pot acompanyar per la televisió, si voleu, en el TDT, hi ha un canal que està emetent contínuament Ràdio Maria, per dir una cosa fàcil, i que parlen sempre de Déu, fan ni anuncis.
un programa que t'agrada més, però parla una mica de tot, no? O no tant, però allà ho tens tot el dia. Tens llibres, tens... Abans podies dir, dona'm aigua que em moro de set, no, ara dona'm set que em moro d'aigua, ara tinc de tot. Pots buscar el que diu el papa pel matí, al cap d'una estoneta està imprès, publicat a la web del Vaticà. Hi ha un canal de televisió que et dona reportatges contínuament del magisteri, de l'ensenyament de l'Església, aquell canal de la monja, aquella de la EWTN, també per internet i en castellà, ho pots trobar. No és que ho tinguem, malauradament, en els mitjans habituals més assolibles per nosaltres, però també ho podem trobar, perquè la nostra vida necessita contínuament tenir aquesta familiaritat amb Déu i fer arribar nosaltres a Déu a tenir-lo com el que és el que ens acompanya sempre, el que ens ensenya a ser també nosaltres caritatius, misericordiosos, a ser tendres amb les persones, delicats amb els que ens envolten. No m'allargo més i us agraeixo molt la paciència que heu tingut amb mi aquests dies i realment també quedo molt agraït per la invitació que m'ha fet mossèn Ramon, el bon amic i bon germà sacerdot, bon mestre de sacerdots i seminaristes i també els altres mossens de la parròquia que formen un tàndem molt bo i del qual suposo que esteu molt contents i en doneu gràcies, perquè hem d'estar contents en un temps com avui que hi ha tanta carència d'educacions, que aquí al cor de la ciutat esteu tan ben servits, amb 4 sacerdots crec que són, i més dels que a vegades també us pot portar, perquè amb el cel que té que aquí arribin a vegades un cardenal, aquell cura Villero, etc., que va portar fa pocs dies, també crec que és important saber que aquí, com aquell que diu, teniu el privilegi, que no és tan freqüent, de tenir tantes coses bones. Ara us invito també a que fem uns moments de meditació i us diré els punts. Si algú de vosaltres és tan amable per passar-los, gràcies. No em vull allargar molt perquè ja dic que voldria arribar almenys a beneir els feligresos que han portat a Jesús captiu. Si algun dia voleu, també a la pàgina web de la meva parròquia veuré les fotos i també aquest divendres al vespre tenim la processó del Nazareno, a més de les altres que també tenim per molts llocs. Crec que està bé també fer participar a pobles com aquests que durant molts anys no han tingut processons, però hi havia gent que volia fer-ho, d'aquests detalls que són com aquestes floretes que enriqueixen el Prat, que són la pietat popular, aquestes formes de devoció senzilles que fan també que la gent que passa pel carrer i que potser no estan tan habituats puguin tenir una mirada d'aquella imatge de Jesús vers ells, que també a nosaltres ens toca el cor. Molt breument, punts de demà. Després d'haver meditat sobre la misericòrdia del Senyor durant aquests 3 dies, com visc les obres de misericòrdia a la meva vida? Són per mi una prolongació i efecte de l'amor de Déu? O potser he caigut també en aquesta reducció que, per tant, baixen la qualitat de la misericòrdia, dient que és un acte de pura filantropia, que tots hem de ser bons, que això està bé, però certament és com llimar la profunditat, la fundària de l'amor de Déu, que és el nostre model de misericòrdia. El meu model de misericòrdia no és un mestre humà o un gran filòsof, és Déu mateix, que és la font i l'autor de la misericòrdia. Porto aquestes hores de misericòrdia amb gratuïtat, espontaneïtat, em surten del cor? Potser em fa falta encara que aquesta espontaneïtat vingui també a mi per la pràctica més assídua, amb prontitud, amb alegria, sense desgana. Em molesta que em demanin un favor o veure una persona que potser ho necessita i jo no li penso de cap manera ajudar. He superat la manca de llibertat, és a dir, universalitat també, ajudant sobretot els que em cauen simpàtics, els que pensen com jo, els que són els meus amics, o veig que
la meva misericòrdia ha de ser més universal, no quedar-se només amb consideracions merament carnals o humanes. Segon punt, obres de misericòrdia corporals. Aquí faig la divisió que fa en aquest llibret Pontificio Consejo para la Promoción de la Nueva Evangelización, misericordiosos como el Padre. Fa com una reducció de les 14 a 3 més 3, però quan tu obres és com un vano, no? Quan l'obres apareixen totes les varetes, però les resumeix més. Primera, les primeres dues obres atenen a la falta de recursos interns de la persona, que serien el menjar, el beure, però també tenen un sentit espiritual, no? No només de pa, viu l'home. El beure, també veure aquella frase de Jesús, no? Tinc set, que meditarem demà passat, tinc set. Falta de recursos exteriors, vestit. Aquí el meu patró, Sant Martí, de la meva parròquia, que diu aquell llibret, que és el model que ens ha quedat més d'aquesta obra de misericòrdia, de compartir la seva capa amb un captaire que estava tremolant de fred, no? I com després diu que Nostre Senyor se li va aparèixer i li va agrair aquest bonic gest, no? I en aquesta conversió seva va passar de ser soldat de Crist, perdó, soldat de l'emperador, a ser un soldat de Crist, monjo, abat i finalment bisbe de Tours. Sant Martí, el primer gran sant no màrtir de la nostra era cristiana. El sostre, els forasters, els que venen d'altres llocs, els que són aquests que tenen un color de pell diferent, com els tracto, com els considero, com els miro. Quantes vegades sentim a les comunitats parroquials, fins i tot de gent molt bona, dir, és que clar, tots són iguals, fan el mateix, només demanen, no? Diu, què faria si estigués en la seva situació, no? Tercer, carències momentànies serien les últimes, no? Les de malaltia, assistir als malalts de molta mena, a vegades malalties materials, però això ja està a la Seguretat Social, que ho fa bastant bé, gràcies a Déu, o als metges, però la malaltia interior és molt més difícil. I quantes persones tenim que, encara que no diagnosticades, pateixen dificultats que provenen també d'una malaltia, allò que diem, doncs, quan ens fem grans o no sent grans, també joves, no? Avui també, com a conseqüència de l'ús de les drogues, ens trobem amb una joventut de la qual una bona part arrossegarà malalties al llarg de tota la seva vida. I, a més, malalties que ara per ara no tenen cura. I també han de ser atesos i també han de ser visitats, acollits i consolats. Privació de llibertat, hem dit abans també, a la presó. Sepultura, bé, aquí potser tu ni jo no podem fer-ho, no? Perquè està tot molt organitzat a nivell civil, el tema de la sepultura dels morts i les pompes fúnebres, però sí que podem acompanyar a qui es troba en aquests moments amb una tendresa i delicadesa especial, sabent que potser és un moment on la persona s'obre més a Déu i també als germans, perquè està més necessitat, no? Sobretot parlo dels acompanyants dels difunts. Obres de misericòrdia espirituals serien la vigilància, esperit conciliador i pregar. La vigilància, doncs, donar consell a qui ho necessita, ensenyar a qui no sap, corregir el qui erra. Vigilància, per tant, atents, no? Quan veiem una situació, a ajudar. I quan corregim, quan ensenyem, sempre recordant la forma evangèlica, no humiliant ningú. A més, avui en dia que tots volem ser mestres de tot, la gent està diguéssim, sensible a que ningú els hi digui res, perquè tothom ho sabem tot. I ningú volem la més mínima correcció, la més mínima matisació, etc. Per tant, toca entrar aquí com de puntetes. I a vegades recordar que la forma més bona d'aconsellar és amb frai exemple, frai exemple. És a dir, fer ben fetes les coses tu. Esperit conciliador, consolar el trist, que no vol dir donar-li la raó en tot, ni entrar en dinàmiques, diguéssim, d'autocomplaença. Perdonar les ofenses. Que important això, dèiem ahir. Perdonar. Suportar amb paciència
els defectes del proïsme o les persones que em resulten més difícils de tractar o més molestes. Pregar al Senyor per vius i difunts. Prego pels altres. Els encomano al nostre Senyor, a la Mare de Déu. Veig la necessitat de parlar quart amb el sacerdot, aquí seria per demà, no? Això ja ni ho llegiré. Com m'acosto al sagrament de la penitència? Amb quin esperit? Un esperit de canviar la vida o simplement enumerar faltes? A vegades, amb la bona voluntat de la confessió freqüent, també podem entrar, com en tot, en rutina. Per això aquests exercicis són bons per treure rutines fora, mantenir els costums bons, mantenir els ritmes constants que m'ajuden, però treure, és com a casa teva, la tens molt arregladeta i molt maca i els mobles són preciosos, però si tens pols només cal passar el drap i treure la rutina. És aquí el problema. O sigui, no vol dir treure-ho tot, vol dir treure la rutina, no les coses bones. I, finalment, i perdoneu-me que no hagi parlat molt aquests dies, però estava sempre amb nosaltres, és la que ens ha acompanyat, i aquí és la reina de la nostra família parroquial, que és la nostra mare, la Verge Santíssima. Ella és, ens diu també el Sant Pare, el model i la Mare de la Misericòrdia. I ella és la que ens ensenya millor que ningú, excepte en el sagrament de la penitència, perquè no li cal, a viure totes i cada una d'aquestes obres de misericòrdia exemplarment, de buscar un bon propòsit, de buscar quelcom, i aquí també ho he posat en aquest darrer punt, quan acabis aquests dies seria bo que miressis doncs quina situació, quina persona, quina cosa et fa patir o tens atrevessat i t'està fent passar-ho malament, no? Doncs, quan vas a la penitència, surts també amb la intenció de rectificar el que de tu depengui i, sobretot, vols fer aquests dies i saps que has de fer i estaria molt bé que també el posessis per escrit només un propòsit que fos senzill de fer, concret, i que pogués fer-se cada dia i revisar-se també cada dia, és la manera de canviar. Un no treu un defecte gros el primer dia, sinó que a vegades has d'anar com aquell que cada dia fa una mica, perquè tot és impossible, però t'ho deu donar anys, no? I per això és la importància del propòsit que hem de també manifestar i presentar al Senyor, guardar-lo i revisar-lo.